Doncs justament a causa de la poca tradició de les institucions, almenys fins ara, de fer públic en què es gasten els diners, hi ha grups de ciutadans que s'han organitzat per recollir les dades i fer-ne difusió. En 5 poblacions catalanes s'han creat els anomenats observatoris ciutadans municipals. Es troben un cop al mes en aquesta sala de l'Ateneu Candela. Són un músic, un filòsof, 2 economistes, una informàtica, un comptable i un periodista. Ciutadans anònims que han decidit dedicar una part del seu temps a intentar que els comptes de l'Ajuntament siguin més clars. Per fer-ho han utilitzat aquesta eina, l'Observatori Ciutadà Municipal, un programa informàtic que permet entendre millor en què es gasten els diners a través de gràfics que es van desdoblant. El 2006, en plena febre del totxo, Terrassa va ser la ciutat de Catalunya que va construir més habitatges. Els impulsors de l'Observatori creuen que va faltar control. Durant tot aquest temps, l'Ajuntament va fer i desfer sense que els ciutadans tinguessin un element de control per conèixer quins eren els criteris. Tenim certes places que podem dubtar com han estat construïdes o certs moviments immobiliaris, si més no, curiosos. No estem parlant de corrupció, però segurament estem parlant de la mala planificació i de planificació deixada en mans de les immobiliàries. A més de conèixer amb detall els pressupostos, aquesta aplicació permet que tothom pugui fer consultes a l'Ajuntament. L'OCM s'ocupa d'entrar-les al registre i dona la possibilitat de penjar-les a les xarxes socials. Això fa que molta més gent es pugui assabentar de la resposta i que l'Ajuntament se senti més obligat a contestar. Terrassa és un dels 5 ajuntaments on el que es fa amb els diners dels ciutadans és observat amb detall. Els impulsors dels observatoris confien que en aquests llocs serà més difícil que es donin casos de corrupció. No vol dir que tota la ciutadania es posi a mirar tots els números. Ara bé, totes les persones que intervenen de la política municipal sabran que hi ha algú que els pot observar i no és per aquest efecte de treball en obert, generarà menys casos de corrupció. A Castelldefels van ser els primers a organitzar un observatori. Aquí la informació sobre els pressupostos que es podia trobar a la web de l'Ajuntament era molt escassa. Això és el que teníem inicialment a la web de l'Ajuntament de Castelldefels. Vam aconseguir que pengessin els pressupostos d'una manera més extensa, amb totes les partides detallades, i per últim, amb aquesta informació nosaltres hem aconseguit donar-les a la ciutadania d'una manera més visual, mitjançant gràfics i percentatges i d'una forma més entenedora. Estan molt contents de la feina feta, però veuen que encara en queda molta per fer, sobretot per aconseguir un canvi d'actitud a la ciutadania. En Rosendo se li va acudir anar a l'Ajuntament per revisar la variació de crèdits del pressupost, una cosa que, teòricament, poden fer tots els ciutadans. I es va trobar amb això. Quan he arribat a la persona que sabia el que li estava demanant, m'ha atès d'una manera, o sigui, com dient, por fin viene alguien. M'ha dit, la dona aquesta, diu, en 30 anys que porto de funcionària amb gestió econòmica a l'Ajuntament de Castelldefels, ningú ha vingut a demanar això. La dona estava contenta.